Santa Pau i Mieres seran els municipis de la Garrotxa on continuarà la instal·lació de contenidors tancats amb targeta. El director del Consorci Sigma, Francesc Analies, ha donat més detalls de com es farà el desplegament del nou model de recollida de residus a la comarca, que començarà a finals d'any pel sud. Farem les Planes, Sant Feliu, Sant Aniol, i després ja ens anirem a fer la zona de Meià, Beuda, perquè el que estem fent és les Corones d'Olot. Benvinguts a les notícies. Argelaguer i el barri de Camp Blanc de Santa Pau, on durant 6 mesos s'ha fet la prova pilot del nou sistema, decideixen mantenir-lo després de superar el 65% de recollida selectiva. Ho veurem. Avancem en titulars la resta de notícies destacades del dia. El Consell Comarcal impulsa una campanya per evitar el malbaratament del menjar a les escoles. Entre les accions incloses al projecte destaca un curs de formació per a monitors i altres persones implicades, amb pautes sobre com acompanyar els àpats dels infants i evitar malbaratar aliments. Per tal de conscienciar els infants, s'ha creat un personatge, en Massa Tip, que visitarà els 24 centres de primària implicats al projecte. La faràndula d'Olot canvia el seu protocol per intentar reduir la llista d'espera i oferir la possibilitat que nous balladors puguin formar-hi part. Es redueixen els anys de participació dels balladors, però s'incrementen les actuacions. Els cabeçuts i els cavallets acompanyaran els gegants i el cap de lligamosques també per Corpus. Una 40ena d'autors passaran per Olot i Girona per tractar el tema de la creació literària al Festival de Literatura Mot, que tindrà lloc a Olot del 2 al 4 d'abril. Una de les novetats d'enguany és que el vermut del dissabte tindrà lloc a la terrassa del primer pis del Museu dels Sants. Santa Pau, Mieres, Les Planes d'Hostoles i Sant Aniol de Finestres seran els municipis on continuarà la implantació del sistema de recollida de residus a contenidors tancats amb targeta. Ho ha explicat aquest dilluns el director del Consorci Sigma, Francesc Analies, que assegura que es fixen el 2023 com a data límit per la implantació i també per la construcció de la planta de triatge. El desplegament del nou sistema de recollida de residus de la Garrotxa, de contenidors tancats amb targeta i bosses identificatives, començarà pel sud de la comarca. Així ho ha confirmat el director del Consorci de Medi Ambient i Salut Pública, Francesc Analies. Santa Pau, Mieres, que seran els dos primers pobles que desplegarem, i seguidament a les Planes, perquè ens hi hem compromès. Ens vam comprometre perquè sempre comencem pel sector nord, per entendre's, aquesta vegada comencem pel sector sud. I a les Planes, Sant Feliu, i anirem pujant. La idea del desplegament és que no vindrem de les Planes, farem les Planes, Sant Feliu, Sant Aniol, i després ja ens anirem a fer la zona de Meià, Beuda, perquè el que estem fent és les Corones d'Olot. Segons la planificació del Sigma, els darrers municipis en tenir contenidors tancats a banda de la capital garrotxina seran Sant Joan les Fonts, la Vall d'en Bas i les Preses. Primer, perquè són els més grans, i segon, perquè són part de l'àrea metropolitana d'Olot. Vale? I Olot serà l'últim dels municipis en desplegar. Pel que fa al calendari, el Sigma manté la previsió de disposar dels contenidors a l'octubre i instal·lar-los als primers municipis abans de final d'any. El Consell i el Consorci es fixen com a data límit les municipals de 2023, moment en el qual el sistema ja hauria d'estar en ple funcionament juntament amb la planta de triatge comarcal. Pel que fa a Argelaguer i al barri de Camp Blanc de Santa Pau, on durant 6 mesos s'ha fet la prova pilot del nou sistema, han decidit mantenir-lo, després de superar el 65% de recollida selectiva. Argelaguer i el barri de Camp Blanc de Santa Pau mantindran el sistema de contenidors d'accés restringit amb targeta i bosses identificatives que han provat en els darrers 6 mesos. Tot i les reticències inicials, les proves han significat un canvi d'hàbits pels veïns, que es veu reflectit en les xifres de recollida selectiva. Ja superen l'objectiu de reciclatge d'un 65% que marca la Comissió Europea de cara al 2035. El que hem aconseguit en tot això és nivells de selecció propers al 75-80% de selectiva. I hem arribat al dia d'avui amb els resultats que tenim, que són francament bons. Actualment la gent d'Argelaguer, en general, jo crec que no sabria tirar enrere, no sabria barrejar tot en una bossa. El que van manifestar els veïns també és la voluntat de continuar una miqueta amb aquesta prova, no tirar enrere, perquè sí que és veritat que
Potser implementar aquest sistema a la comarca pot trigar uns mesos, però jo penso que seria absurd ara, després d'haver fet aquesta prova aquests 6 mesos, tallar-la en sec i llavors aquí uns temps, uns mesos o uns anys, haver de tornar un altre cop a anar a recórrer en aquest sistema. Les experiències pilot en aquests dos nuclis garrotxins van començar el 2017 amb la voluntat d'avançar cap al pagament per generació de residus. Actualment el Consorci Sigma treballa en les ordenances per determinar com serà la recaptació i el finançament del nou sistema de recollida. Recordaran que els vàrem informar fa uns dies com l'Agència Catalana de l'Aigua havia decidit declarar com a zones vulnerables per contaminació de nitrats 4 municipis de la Garrotxa. Eren Montagut i Oix, la Vall de Bianya, Sant Jaume de Llierca i Maià de Montcal. Després de revisar el decret, el Consorci Sigma ha confirmat que presentarà al·legacions per demanar que els sectors de Bianya i Montagut i Oix, que formen part de l'Alta Garrotxa, s'excloguin d'aquesta declaració de vulnerabilitat que comporta limitacions d'ús de nitrogen i altres fertilitzants inorgànics a les explotacions agràries i ramaderes. Respecte a Maià de Montcal i a Sant Jaume de Llierca, tenim poc a dir. El que s'han fet és unes quantes mostres d'aigües del subsol i han comprovat que hi havia traces de nitrogen procedent d'ejeccions ramaderes. El problema sí que el veiem en el cas de Montagut i de la Vall de Bianya. El tros pla estaria dintre d'aquestes condicions que nosaltres estem exposant, el tros de l'Alta Garrotxa, creiem que és totalment innecessari, fins a cert punt una mica surrealista, que tot i que es considera un municipi de manera sencera, no té la mateixa consideració una part i l'altra del municipi de cap de les maneres. El Consell Comarcal impulsa una campanya per evitar el malbaratament del menjar a les escoles. Entre les accions incloses, el projecte destaca un curs de formació per a monitors i altres persones implicades amb pautes sobre com acompanyar els àpats dels infants i evitar malbaratar aliments. Per tal de conscienciar els infants, s'ha creat, d'altra banda, un personatge, en Massatip, que visitarà els 24 centres de primària implicats en el projecte. Que el menjar que no consumim no acabi convertit en residus és el principal objectiu d'un dels projectes del Consorci de Medi Ambient i Salut Pública de la Garrotxa, el SIGMA, amb el suport de l'Agència de Residus de Catalunya. Es centra en analitzar els hàbits dels menjadors escolars de la comarca, formar el personal que hi treballa i fer pedagogia entre els alumnes. Arribarem a 24 escoles, totes de la comarca, amb un total d'uns 5.000 infants. De manera inicial hem començat en centres escolars, perquè no era el més fàcil que podíem arribar a entrar, i el que intentem és doncs, una mica veure com estan els centres escolars a l'hora del menjador, intentant de reduir els residus, si és que se'n produeixen amb excés, i també fer-ho arribar als infants. I com arribem a la mainada, volíem arribar d'una manera amena, i el que hem intentat fer és arribar-hi a través d'una obra teatralitzada. Em dic Jordi Massatip, i sóc un nen que sabeu què? És que m'encanta menjar, perquè hi ha tants menjadets així tan bons que és com els menjaria tots. Però és que a vegades tinc tanta gana que després demano molt de menjar i la mama està una mica així perquè a vegades no me l'acabo i l'hem de llançar. L'exemple d'aquest personatge, en Jordi Massatip, serveix per fer reflexionar els nens i nenes sobre l'ús que fan del menjar i la importància de reciclar o comprar granel. Com l'utilitzem? Si en comprem molt, si n'hem de llançar, com el comprem, com gestionem tota aquesta part del menjar. No us dic a vosaltres, si no pensem en tot el món. Què creieu que es llença? Molt de menjar o poc de menjar? Després de veure la representació, els alumnes de l'escola Montpalau d'Argelaguer tenen clara la resposta. Jo he après que no necessites molt menjar si després no te l'acabes i que és molt important reciclar i aquestes coses. Reutilitzar els aliments, també que si tens que menjar, menja coses que sàpigues que et pots acabar i, en fi, més o menys això. Aquest projecte enfocat als més joves s'emmarca en la redacció del nou Pla Local de Prevenció de Residus Municipals 2020-2025. Ahir a la tarda, la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va emetre un comunicat en què informava que, de manera preventiva, anul·lava fins a nova ordre la sessió de l'Observatori i d'Humanitats en Medicina de Medi Ambient, Salut i de Gènere, que estava prevista portar a terme aquest proper dijous 12 de març a les 7 de la tarda a la sala d'actes de l'hospital. La Fundació assegura que informarà degudament en cas que es decideixi ajornar la sessió per un altre dia. Càritas Garrotxa ha donat feina a 5 persones de la comarca amb la posada en marxa de 2 nous projectes d'inserció, un taller de confecció i un servei de missatgeria sostenible.
La gran majoria d'usuaris dels programes laborals de l'entitat són dones de mitjana edat, d'origen estranger i sense estudis. Aquestes bosses fetes de materials reutilitzats i sacs de cafè són el resultat del nou taller de confecció professional que es porta a terme al Centre de Treball de Càritas Garrotxa. És un dels nous programes laborals que s'ha creat a través de l'empresa d'inserció de l'entitat Ecosol i dona feina a dues cosidores, la Fatma i l'Ibitsam, i una encarregada. Contractem a persones que fa molt de temps que no treballen, que són usuàries dels serveis socials, i les tenim treballant amb nosaltres entre 6 mesos i 3 anys, amb l'objectiu de que llavors tornin a posar en joc les competències, tornin a activar-se i puguin trobar una feina a les empreses ordinàries, a les empreses de mercat obert que hi ha a la zona. La majoria d'usuàries d'aquests projectes són dones de mitjana edat amb dificultats per accedir al mercat laboral. El 72% entre extracomunitàries i comunitàries són d'origen estranger, gairebé la majoria extracomunitàries. El 67% tenen entre 35 i 54 anys, amb càrregues familiars, per tant estem parlant de famílies amb fills en el 80% dels casos. Les bosses poden comprar-se en fires i al mercatsocial.cat, però entre els proveïdors del taller d'Olot hi ha la gelateria Rocambolesc i el projecte Casa Cacau del Germán Roca, que les utilitzen per als seus productes. Càritas i Ecosol també han impulsat un projecte de missatgeria sostenible que ja funciona a la ciutat d'Olot i ha permès inserir 2 persones més. El Consorci d'Acció Social, Dinàmic o Seur ja són clients del servei que vol créixer per poder generar més llocs de treball. Moment per fer una pausa. A la tornada anirem fins a les preses, on aquest passat cap de setmana l'Ajuntament ha donat als veïns més de 15 tones de llenya procedent de treballs forestals a l'àrea recreativa de Xanacs. Ho expliquem en uns minuts. Fins ara. La faràndula d'Olot canvia el seu protocol per intentar reduir la llista d'espera i oferir la possibilitat que nous balladors puguin formar-hi part. Es redueixen els anys de participació, però s'incrementen les actuacions. Els cabassuts i cavallets acompanyaran els gegants i el cap de lliga mosques també per Corpus. Una llista de prop de 800 inscrits a la faràndula d'Olot per ballar entre les figures més representatives de la ciutat va ser el motiu principal per posar sobre la taula la possibilitat de la renovació del protocol actual. La comissió ha arribat a la conclusió de reduir els anys dels balladors, de manera que els geganters passaran de formar-hi part 10 anys a 7 i els cabassuts i cavallets dels 6 anys actuals a 3. Tot i que una de les novetats més destacades serà també la seva participació a Corpus, de manera que es redueixen els anys dins la faràndula, però s'incrementa el nombre d'actuacions, sortint dissabte 13 de juny a les 7 de la tarda i diumenge 14 a les 12 del migdia, acompanyant els gegants i el cap de lligamosques, a banda de sortir també per festes d'altura. Els balladors ballaran la meitat dels anys, però ho faran per doble partida, per les festes d'altura i per Corpus, mantinguent així la qualitat, el compromís, havent de fer més assajos, i per tant ens semblava des de la comissió que aquesta reducció dels anys acompanyada d'aquesta sortida per Corpus mantindria un bon nivell dels balls i a la vegada doncs, permetria molta més gent disfrutar de ballar-ho, intentant reduir doncs, aquesta llista tan llarga i que fa tants anys que costa no, de que baixi. La proposta, consensuada entre tots els balladors actuals, es portarà a aprovació al proper plenari de l'Ajuntament per tal que pugui ser efectiva aquest mateix any, projecte que s'ha vinculat amb la creació d'una subcomissió que treballarà per trobar balladors entre els barris, de manera que de la llista actual de la faràndula se'n crearà una altra per tal de tenir reserves amb possibles participants sempre que se'ls necessiti. I aquest matí s'han donat a conèixer més detalls sobre el Festival de Literatura Mot, que tindrà lloc a Olot del 2 al 4 d'abril. Una 40ena d'autors passaran per la capital de la Garrotxa i per Girona per tractar el tema de la creació literària. Una de les novetats d'enguany és que el Vermot del dissabte tindrà lloc a la terrassa del primer pis del Museu dels Sants, un espai de creació artística. El Festival Mot ha donat a conèixer més detalls de l'edició d'enguany, que tindrà com a temàtica principal la creació literària sota el títol Un collage que creix amb les paraules. Enguany la cita tindrà lloc del 26 al 28 de març a Girona i del 2 al 4 d'abril a Olot.
que el MOT continua mantenint l'objectiu de promoure la lectura, de promoure l'escriptura, i ho fa a través de la qualitat i de la proximitat. El MOT 2020 compta amb una quarantena de propostes i destaca la presència d'autors com Màrius Serra, Ingrid Guardiola, Irene Solà, Sergi Balbel, entre d'altres. La comissària del festival, Glòria Bosch, explica que el que ha buscat en aquesta edició ha estat la complicitat entre autors molt diversos. Seguint aquesta línia, el que s'ha volgut fer en aquest MOT és buscar gent que d'alguna manera pues, treballi des de diferents perspectives, o sigui, sent molt diversa, però al mateix temps també buscant en algunes d'aquestes xerrades la complicitat. Un exemple d'això es podrà trobar en la xerrada entre Rodrigo Fresán i Silvana Bocht. Un exemple d'inspiració seguit d'un exercici creatiu literari. Però després va resultar que la Silvana va llegir que, a més, el seu autor de referència era el Rodrigo Fresán. I que si ella va acabar escrivint, va ser per ell. Per tant, vaig pensar que era la idea, era fantàstic unir-se. El MOT tindrà lloc a la Sala Turín, al Teatre Principal i al Museu dels Sants, aquest últim espai novetat d'aquest any. Allà s'hi durà a terme el vermut. Enguany es continua apostant per introduir els joves a la lectura, amb el MOT Jove. Pel que fa a la problemàtica del coronavirus, des de l'organització de moment no està preocupada per la celebració del festival. A dia d'avui no ens ha arribat cap informació oficial. Per tant, nosaltres, si les autoritats sanitàries no ens fan algun comunicat o ens donen algun tipus d'ordre, nosaltres en principi continuem amb tot endavant. Tots aquells que es vulguin començar a endinsar en cada un dels autors presents al lot, aquest divendres es farà el pròleg del MOT a la Biblioteca Marià Vayreda a les 6 de la tarda. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. L'equip femení del Club Futbol Les Preses ha posat punt i final a la temporada després de vèncer el Vall del Ter en la darrera jornada de Lliga de Futbol 7 Amateur i quedar segones a la Lliga. Les presenques han decidit no disputar la nova fase de partits que comencen d'aquí a unes setmanes per falta de noies. El Club Futbol Les Preses va concloure aquest diumenge la temporada al grup segon de la Lliga de Futbol 7 Amateur i va fer amb victòria davant l'únic equip que li podia prendre el subcampionat, el Vall del Ter. Les presenques no han pogut igualar la gesta aconseguida la temporada passada, però tot i així estan contentes del treball que han fet, havent guanyat 11 partits, empatant-ne 3 i perdent-ne només 2. Aquesta lliga es va iniciar l'any passat. L'any passat va anar estupendament bé perquè van guanyar les dues lligues que es van disputar. I aquest any, dintre de tot, bona, però esclar, no hem aconseguit el campionat, tot i que hem aconseguit el subcampionat. Hem perdut més partits que l'any passat, però també està molt bé. I és que el d'aquest cap de setmana va ser el darrer partit del curs per l'equip, que a diferència de l'any passat ha decidit no disputar la segona lliga de la temporada. El motiu, la falta d'efectius i les lesions. Al final no l'hem fet, vam valorar entre tot l'equip, tenim moltes lesionades, cada partit hem anat molt justes i la portera no tenia ganes de continuar, llavors és inviable fer una altra volta sense anar tan justes i sense una peça tan important com és una portera. Els compromisos familiars i la disponibilitat són altres dels motius que impedeixen que l'equip continuï la temporada. Una mostra més de les grans diferències que segueixen existint entre el futbol masculí i el futbol femení. El que sí que està clar és que categories com la de futbol 7 amateur ajuden a que més clubs s'animin a fer equips. El futbol femení, una de les coses que feia falta, almenys abans, quan nosaltres érem més jovenetes i jugàvem, era la falta de compromís. Amb el futbol 7, l'avantatge que tenim és que no hem de ser tantes, llavors el nivell de compromís pot ser més baix i per aquesta raó doncs, és més fàcil aconseguir ser més jugadores.
La del Club Futbol Expreses és una de les moltes històries que es viuen en el futbol femení. Les presenques han compartit lliga aquesta temporada amb el Montagut i el Sant Pere Màrtir. Històries de passió i amor cap a un esport. Aquest diumenge també fa finalitzar una nova edició de la Copa de la Reina de bàsquet femení. A banda dels partits dels primers equips, la competició comptava amb una minicopa en què van participar-hi dos garrotxins vinculats al GEC Unigirona, Xenia Pons com a jugadora i Jordi Gelis com a segon entrenador. Així han valorat l'experiència un cop arribats a Olot. Dos garrotxins van ser presents a la Copa de la Reina de bàsquet dut a terme a Salamanca la setmana passada. Com a jugadora, Xenia Pons, i com a segon entrenador, Jordi Gelis, de l'equip infantil del GEC Unigirona, una competició reservada només a aquells clubs que tenen competint el primer equip a la màxima divisió del bàsquet estatal. Les jugadores liderades per Francesc Ferragut van arribar fins a la final, superant totes les expectatives. Ens esperàvem passar a la fase de grups. La competició va comptar d'una fase de grups, una semifinal i una final. El divendres vam jugar a la fase de grups, que va ser molt dura perquè van ser 3 partits al mateix matí, i vam aconseguir passar a les semifinals, i allà sí que ens quedava l'expectativa de si podríem arribar a la final o no. I les nenes van fer un partit increïble i ens van poder plantar a la final, que sincerament els dos entrenadors no ens ho esperàvem. La minicopa va donar la possibilitat als diferents equips gaudir d'una experiència pràcticament professional, jugant, per exemple, en pistes que estan acostumats a veure per televisió. Ara ho dèiem, ha sigut una bombolla de 4 dies, no? Perquè ostres, et sents, tot i ser infantils, et sents professionals durant aquest període. Estàs a hotels, estàs competint amb àrbitres d'un nivell superior, amb tot. La Xènia fa només un any que va tancar la seva etapa al Club Bàsquet Olot per fer un pas més i jugar a la Pedrera de l'Uni. Un any de molt aprenentatge i de creixement personal. Amb les companyes ens hem fet molt, molt ràpid, i a l'equip jo ja coneixia algunes nenes d'altres tecnificacions o coses que he fet. Aquesta temporada he après molta tècnica individual i també com a jo, com a persona, doncs a superar-me més a l'hora dels nervis i tot, i estar més tranquil·la a l'hora de jugar. Tant per la Xènia com per en Jordi, experiències com aquesta suposen un pas més a l'escalada per arribar el més amunt possible en el món del bàsquet. Aquest cap de setmana, l'Ajuntament de les Preses ha decidit repartir gratuïtament unes 15 tones de llenya a veïns i veïnes del municipi. La fusta és resultat dels treballs forestals que s'han estat duent a terme a l'àrea recreativa de Xenacs. Durant els últims 8 mesos s'han estat realitzant treballs forestals a la muntanya de Xenacs, al terme municipal de les Preses. Les feines han consistit en una aclarida silvícola de millora i una estassada del sotabosc. A més d'aquests treballs de millora, també s'han estat realitzant un aprofitament forestal de la pineda de Pirroig, motiu pel qual s'ha obert una pista de desembòs de la fusta. La pista ha permès que també s'hagin pogut extreure les llenyes d'alzina resultants dels treballs de millora, i és per aquest motiu que l'Ajuntament de les Preses va decidir repartir tota aquesta llenya gratuïtament a veïns del municipi. En total van ser 74 els veïns que van sol·licitar la recollida, però al no haver-hi llenya per tothom, el consistori va donar prioritat a les famílies amb més necessitat i tot seguit a la gent gran. El primer any que ho fem, i bueno, ha tingut molt bona acollida perquè hem repartit a 30 veïns i hem començat a les 8 del matí i ara són 9:45 i ja pràcticament els tenim tots recollits ja. La gent està molt contenta perquè bueno, doncs és llenya que tenen per ells, que nosaltres ens ha sortit d'una neteja forestal que hem fet aquí a l'àrea recreativa de Xenacs i doncs, bueno, li hem donat un do plus. Abans d'acabar l'edició de les notícies, com sempre, fem una ullada a l'estat del temps per les properes hores. Avui, temps plàcid i tranquil, amb pocs núvols i un ambient pràcticament primaveral, sobretot de cares a demà dimecres. El nostre company Lluís Mi Pérez els ampliarà tota aquesta informació en uns minuts a l'Espai del Temps. Abans, fem un repàs dels titulars destacats de l'edició. Santa Pau, Les Planes, Hostoles, Mieres i Sant Aniol de Finestres seran els primers municipis en canviar el sistema de recollida de residus a contenidors tancats amb targeta. El Consorci Sigma es fixa el 2023 com a data límit per a la implantació i també per a la construcció de la planta de triatge.
El Consell Comarcal impulsa una campanya per evitar el malbaratament del menjar a les escoles. Entre les accions incloses al projecte destaca un curs de formació per a monitors i altres persones implicades, amb pautes sobre com acompanyar els àpats dels infants i evitar malbaratar aliments. Per tal de conscienciar els infants, s'ha creat un personatge, en Massa Tip, que visitarà els 24 centres de primària implicats al projecte. La faràndula d'Olot canvia el seu protocol per intentar reduir la llista d'espera i oferir la possibilitat que nous balladors puguin formar-hi part. Es redueixen els anys de participació dels balladors, però s'incrementen les actuacions. Els cabeçuts i els cavallets acompanyaran els gegants i el cap de lligamosques també per Corpus. Una quarantena d'autors passaran per Olot i Girona per tractar el tema de la creació literària al Festival de Literatura Mot, que tindrà lloc a Olot del 2 al 4 d'abril. Una de les novetats d'enguany és que el vermut del dissabte tindrà lloc a la terrassa del primer pis del Museu dels Sants. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Aquest vespre tornen a tenir una cita amb Olot Televisió a les 9 del vespre. Amb l'alcalde Respon, el batlle de Ridaura, Agustí Llop, respon les preguntes de Paula Núñez. I a 9:45, el funerari ja retirat Miquel Casas és el convidat del Parlem de tu. D'altra banda, volem acabar aquesta edició amb una altra novetat. El grup garrotxí Aixopluc ha tret el seu nou single, anomenat El Fondo del Mar. El videoclip, que ha estat enregistrat a la Vall d'en Bas i a les Planes d'Hostoles, ha estat dirigit per Àlex Casas. Els oferim un tast. Adéu-siau. Voy con sirenas, soñando tu cuerpo. Por aquí, por allá, por aquí, por allá, contenta. Y cuando sube la marea, alcanzo tus manos. Y cuando baja el agua, te llevo conmigo. Hola, què tal? Bon dimarts. Temps ja tranquil les últimes hores i perspectiva que la primavera es vagi instal·lant a casa nostra amb una clara remuntada de les temperatures durant les tardes. De moment ahir teníem alguns nuvolets que després es van anar fent una miqueta més abundants, núvols que podia copsar des de la vall de Bianya en Ramon Calvet, i també estem tenint una superlluna, aquesta lluna plena aquests dies i també en el seu moment de perigeu, per tant, que està més a prop de la nostra terra. Hem de dir que les properes hores també es podrà veure perfectament aquesta lluna plena perquè l'atmosfera serà més aviat transparent i neta. De fet, aquesta tarda i vespre, de núvols pocs, alguns de prims que aniran esquitxant el sol, poca cosa, i unes temperatures que seguiran sent agradables. De fet, avui pugen una miqueta més que les d'ahir. Pel que fa al dimecres, una jornada també tranquil·la, força radiant, molt pocs núvols, una atmosfera també força raspallada. I pel que fa a les temperatures, pugen respecte a les d'avui. La tarda ja serà gairebé del mes d'abril, amb màxima que arribarà fins als 21 graus, per exemple, a Montagut, 20 graus a Olot, o 19 graus, entre d'altres poblacions, a les Planes d'Hostoles. Les mínimes, al matí, sí que despertaran fresquetes, amb moltes temperatures per sota dels 5 graus. De fet, l'ambient més fred es donarà al voltant d'Olot, la Vall d'en Bas, Sant Joan les Fonts, amb mínimes de 2 o 3 graus positius. Per tant, al matí sí que ens haurem d'abrigar. A la resta de la demarcació, un dimecres marcat per la tranquil·litat, poc vent, un cel força serè i unes temperatures que a la tarda pujaran força més que les d'avui, ja passant dels 18 o dels 20 graus a moltes zones, fins i tot també a les valls del Pirineu. I les temperatures tocaran sostre aquesta setmana en vista el dijous. Encara farà més calor. Estarem parlant de 22, 23 graus en molts municipis garrotxins durant la tarda. Els matins frescos, també les nits, i tot plegat amb pocs núvols. De cara a divendres, si de cas, n'apareixeran alguns de baixos i aquests frenaran les temperatures. A partir de divendres no pujaran tant com avui, com demà o com dijous. I les últimes hores encara hi ha hagut una mica de tràngol de tramuntana a l'Empordà. Ahir bufava el vent amb força a l'Alt Empordà i feia que l'estat de la mar fos força alterat en el cas de l'escala. Fotografia
d'en Lluís Roure. I tot recordant l'efemèride de fa 10 anys de la gran nevada del 8 de març, déu-n'hi-do com estava la nostra comarca. Imatge bucòlica, fins i tot, d'en Josep Soldevila a les portes de la nostra comarca. Déu-n'hi-do si ha arribat a canviar el temps en aquests 10 anys. Les properes hores, el temps completament primaveral.